Després de molt temps que mares i pares no tenen espais per poder parar, per poder repensar, per poder estar amb les criatures, tenim l'oportunitat de canviar la mirada i posar l'energia en aquests moments de poder estar, de poder repensar i de poder fer els canvis que calguin perquè la família surti d'aquesta situació de la millor manera possible. Estem en un moment d'una realitat polièdrica i una primera reflexió seria poder posar la mirada i l'energia en aquesta aventura comuna que estem compartint amb tota la humanitat. Poder sentir i fer partícips a les criatures de que estem en un moment on cadascú de nosaltres és imprescindible, perquè tot això puguem sortir-nos-en conjuntament. Una segona reflexió és al voltant de com estem vivint aquest dol, de quina manera interpretem totes aquestes emocions que venen amb les pèrdues que hem tingut, tant a nivell personal, de vida quotidiana, a nivell professional, i viure aquestes emocions, podent-les expressar, podent-les mirar, poder-les interpretar. Si un infant potser està tenint moltes rabietes, potser el que ens està dient és que està enyorant a l'àvia. Poder mirar què és el que ens està passant, posar-hi paraules i poder veure amb quines accions podem entomar aquests moments de por, d'incertesa, d'ansietat. Un tercer aspecte és important que com a família podem reinventar-nos, reinventar els espais, canviar el menjador, poder tenir una estructura que ens ajudi. Els moments dels àpats i de la higiene són moments que amb les criatures ens ajuden a tenir una estructura que ens sosté i ens dona aquesta confiança, ens dona seguretat, però també moments de joc en família, de diversió, de no fer res, moments de feina, de poder treballar amb el que ens estan enviant els mestres, però sobretot també moments sense planificar. L'infant està acostumat a que tot el dia li diem què podem fer, què s'ha de fer, d'anar d'aquí cap allà, i ara tenim l'oportunitat de donar-li moments, de dir, fes un moment de connectar, què necessites, què et ve de gust fer, i que ells sols puguin anar en sortir-se d'aquesta situació. Segurament ens diran que s'avorreixen o molestaran el seu germà o la germana, i això també ens dona l'oportunitat de que florin aquestes emocions que habitualment no poden sortir perquè anem d'una situació, d'una activitat a una altra, i a una altra, i a una altra. Moments de no planificació, i ja veurem com els infants poden expressar i també poden ser creatius en connectar què necessiten i fer-ho. Una quarta recomanació, reflexió, és el poder tenir cura d'un mateix, no? Qui cuida els que cuiden? Per poder cuidar i tenir cura dels infants, necessitem poder parar, reconnectar amb nosaltres mateixos i poder recarregar totes aquestes vivències que estem tenint per poder aturar-nos i tornar a posar energia on cal. 5 minuts per assaborir un cafè, llegir, poder fer una dutxa més llarga, el que sigui, i poder dir-li a l'infant també, prou, ara necessito un moment per mi, som models. I com a cinquena reflexió, és important la confiança en l'infant. Els infants són increïbles, ells poden adaptar-se molt ràpidament a les situacions. Donem-los veu, que participin a les tasques de casa, en posar il·lusió en què farem demà, que cadascú pugui fer una proposta i tenir sorpreses, no? De connectar amb alguna cosa que hem pensat per tota la família. Entre totes, podem viure aquesta situació posant una mirada que ens enforteixi, malgrat totes les situacions difícils, poder focalitzar en allò que ens farà sortir-nos-en tots junts molt més forts. I pels infants serà un record també d'haver pogut estar amb pares i mares, amb la seva família, tenir un temps per poder viure, enfortir vincles i també per sentir que junts ens en sortirem.